Hola, en aquest trist inici de primavera que estem vivint, un dels problemes menys importants és que no podem pujar cada dalt. Som molts els bergadans i bergadanes que estem acostumats a pujar-hi sovint, però aquests dies no és possible. No passa res, esperem poder tornar-hi aviat. Els que sí que van pujar cada dalt van ser els millors ciclistes del món. Estem parlant dels anys 70, 80 i també 90. Ara recordarem 5 etapes decisives de la Setmana Catalana de Ciclisme, una prova que malauradament ha desaparegut però que en el seu moment tenia un gran prestigi, doncs 5 etapes que es van decidir a Caral. Comencem per la primera. 1972, una etapa que començava a la Seu d'Urgell i acabava a Caral, 202 quilòmetres. Aquesta etapa la va guanyar un corredor basc que es deia Lassa, però el líder a Caral va ser el Francesc Polidor, un corredor que ha passat a la història com el quasi guanyador, el que sempre estava a punt de guanyar, però al final no guanyava mai. El podi de París, el del Tour, per exemple, va pujar uns quants cops, però mai com a guanyador. Doncs bé, a Caral sí, a Caral líder, però quedava una última etapa, de Berga a Malgrat de Mar. I en aquesta etapa, el Polidor, fent honor a la seva fama, doncs també va perdre el liderat i va acabar guanyant el Basc Lassa. L'any següent, 1973, la Setmana Catalana començava amb la mateixa etapa, però a l'inrevés, de Malgrat de Mar a Berga. Bé, la premsa deia que acabava a Berga, però hi havia trampa, perquè l'etapa acabava a Caral. Aquí a Berga va atacar un corredor francès que es deia Delisle, un corredor que possiblement no en sona, però que en el seu moment era un corredor important, i va guanyar l'etapa. I va guanyar-la amb molt mèrit, perquè darrere seu hi havia Polidor, hi havia Zoetemelk, hi havia Ocaña, hi havia Merckx, hi havia els millors ciclistes del món, i no el van aconseguir atrapar. I per què el Merckx, el que sempre guanyava, no el va atrapar? Doncs perquè va patir una avaria a les terribles rampes de la Font Negra, es va haver de parar, va haver de canviar de bicicleta, i perdent aquest temps preciós, doncs no va poder guanyar l'etapa. I els seus rivals, en lloc d'esperar-lo, com equivocadament se sol fer actualment, doncs no, van aprofitar la debilitat, el ciclisme és un joc on poden passar mil coses, i van aprofitar la debilitat del seu gran rival per atacar-lo i anar tirant amunt. Arribem a la tercera etapa, 1975. Recordem, hem dit que el Merckx, el que sempre guanyava, el que no perdia mai, el caníbal, dos cops que havia participat a la Setmana Catalana i no l'havia guanyat mai. Això s'havia d'acabar algun dia. I aquest dia va arribar el 2 d'abril de 1975, quan va haver-hi una magnífica doble etapa bergadana aquí a la setmana. Al matí, d'Organyà a Gironella. I a la tarda, contrarrellotge de Casserres a Caral, 25 quilòmetres. Era un dia de molt vent, el pitjor enemic pel ciclisme, i el Merckx va guanyar fent 41 minuts, 53 segons. I gràcies a aquell esforç, que segons ell va ser la contrarrellotge més dura de la seva vida, a veure, enteneu-nos, no vol dir que Caral sigui el port més dur que va pujar, però amb l'esforç que va fer i el vent que feia, doncs va patir-ho moltíssim. Doncs gràcies a aquell esforç va guanyar la Setmana Catalana. Dos anys després va repetir-se una etapa semblant. Al matí de Santa Eulàlia de Ronçana a Gironella i a la tarda contrarrellotge de Casserres de Caral. No havia passat gaire temps, però el Merckx ja no era invencible. Tenia 31 anys i ja havia deixat de ser el gran guanyador. I el seu rival, i el que semblava que podia ser el seu successor, era un altre belga, que es deia Freddy Mertens. I el Freddy Mertens va guanyar el primer sector i també va guanyar el segon sector. I algú li va dir que vostè serà el nou Merckx. I li va respondre, seré el nou Merckx el dia que guanyi 5 tours. El fet és que no en va guanyar cap. Però, setmanes després, va guanyar la Volta a Espanya de principi a final i guanyant 13 etapes, una cosa que no s'ha repetit mai més. I arribem a la cinquena i última etapa que volíem recordar. 1991, aquesta potser la recordarà més gent. Un altre doble sector. De Bellver a Berga, 49 quilòmetres que van fer només en una hora, és a dir, van volar, i la meta era al capdamunt del Passeig de la Pau. I el guanyador va ser un escalador, el gran rival dels primers tours de l'Indurain, l'italià Chiappucci. I a la tarda hi havia una contrarrellotge de Vià a Caral. També va guanyar el Chiappucci. Podríem parlar també d'etapes de la Setmana Catalana que van acabar als Rasos, Castellar de Nuc,
a Cercs, a Sant Corneli, o podríem parlar d'etapes de la Volta que van acabar als Rasos, o etapes de la Volta a Catalunya que van acabar aquí a Berga, i on hi havia una gentada esperant que arribés el Miquel Poblet, el gran ídol, però, com se sol dir en aquests casos, això ja és una altra història, ja en parlarem un altre dia si s'escau. De moment, el més important és que puguem retrobar-nos ben aviat a Carrer Major, al Vall, a Caral, al Camí de l'Aigua, als Rasos, a la Figuerassa, a l'Estany, a la vegada a les Nou Comes o a qualsevol lloc dels nostres estimats Països Berguedans. Salut a tothom!